A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Manel Macià es mira des de la barrera la precampanya per a les municipals del 28 de maig. El portaveu d'independentistes d'Amposta creu que tant l'alcalde, Adam Tomàs, com el nou candidat de Junts per Amposta, l'exalcalde Manel Ferrer, volen canviar-ho tot perquè tot continua igual. Segons Macià, la revolució proposada pels republicans el 2015 ha estat una involució i Ferrer està proposant tornar a una Amposta que ja els va fer perdre la majoria. Ens hem posat dins de que tot canvi per a que res no canvi. No? Canvis superficials que ens va proposar Esquerra el 2015 i que bueno, els va anar implementant, però que semblava que s'havia canviat tot, no? Una gran revolució, i que al final no. I en el cas de Junts, no? Pues és una mica el mateix. La campanya també està instal·lada en el mateix. Que tot canvia per a tornar al 2015. És que és impossible, és inviable, no? I per tant jo crec que la campanya de Junts en aquest aspecte està sent fallida en aquest aspecte, no? Tornar a allò, no? És que allò no ho va molt, la ciutadania. Per tant hem d'avançar. 5 mesos després de deixar Junts per Catalunya, Macià ha confirmat que ha tingut propostes per concórrer a les municipals, però ho ha descartat. Sense la pressió de ser candidat, es dedica a analitzar les propostes d'una campanya que estarà molt polititzada entre Tomàs i Ferrer, amb Germán Siscar com a tercer aspirant en discòrdia. Tu dius l'Adam, el Manel, crec que el Germán també està fent bona campanya en este aspecte, a nivell de xarxes crec que està sent el millor dels tres. Bueno, i ara veure què ens oferiran per Amposta i al final decidir jo mateix a qui he de votar, no? Jo crec que és interessant el que està passant. Crec que hi ha cert cansament de la ciutadania, molt, molt gran. Jo crec que en número de vots sí que guanyarà l'Adam, crec que no perdrà, no serà una debacle. Si li donarà per governar en solitari, en una altra majoria absoluta, o si haurà de pactar amb algú. I, bueno, qui es posarà al costat de... Bueno, de l'Adam per governar. Això serà potser el més divertit. Macià també ha entrat a valorar la recent incorporació de la regidora no adscrita Anna Tomàs, exportaveu del PSC a l'equip d'Esquerra Republicana. De fet, ha afirmat que és un fitxatge que era d'esperar tenint en compte com ha anat el mandat. És un fitxatge quasi que no se podia saber, quasi, no? És una mica, jo crec que, si veiem els 4 anys, ha anat sumant molt amb el govern d'Esquerra, fins i tot quan era regidora del PSC, portaveu del PSC. Jo recordo un ple que me va deixar astorat, no? que jo havia presentat una moció i va dir jo votaré el que votarà l'alcalde. Claro, no sé, no, ja, en termes FIFA pot ser un fitxatge que estava fora de temps. Se va fent molt abans de la sortida d'ella, jo crec.